Bona nit. Ajuda a les famílies amb deutes hipotecaris. Aquest és el principal objectiu del conveni signat avui per l'Ajuntament de Terrassa i la Generalitat de Catalunya. Es tracta de donar atenció conjunta a totes aquelles persones afectades per aquesta problemàtica. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Els accidents de trànsit van baixar a Terrassa més d'un 11% l'any passat. Els fets delictius es mantenen molt per sota de la mitjana catalana, segons la memòria de Via Pública i Policia Municipal de 2012. Neix Iaio Flautes Terrassa, una organització per donar suport a les reivindicacions socials. Una vintena de persones de la tercera edat s'han constituït en un moviment de lluita. Manuel Medina és el nou president de l'Associació de Veïns de Can Anglada. Ocuparà el càrrec durant els propers 4 anys en substitució de Felipe Arenas. Treball en comú per tal d'afrontar el problema dels desnonaments. Aquesta és la intenció del conveni signat avui per l'Ajuntament de Terrassa i per la Generalitat de Catalunya. L'objectiu d'aquest acord és evitar que les famílies perdin el seu habitatge. Ajuntament i Generalitat han signat un conveni per fer front a una emergència social, als desnonaments. L'alcalde Jordi Ballar i el secretari general d'Habitatge i Millora Urbana de la Generalitat, Carles Sala, han ratificat la suma d'esforços de les dues administracions per evitar que les famílies perdin el seu pis. La nostra oficina d'intermediació hipotecària, la que coneixem com a OFIMEC, i l'oficina, en aquest sentit, doncs, creada per la Generalitat, que és OFIDeute, treballaran conjuntament per atendre les demandes d'assessorament i de mediació a la nostra ciutat. I això, evidentment, doncs, ens permetrà agilitzar les gestions, ens permetrà atendre a un major nombre de casos i, en definitiva, ens permetrà, doncs, millorar la qualitat d'aquest servei, doncs, que és tan imprescindible en els moments que estem. Coordinem-nos i posem-nos les piles perquè, en tot cas, qui està patint de veritat, les administracions, els ajuntaments i la Generalitat també pateix, però pateix per altres circumstàncies, però qui està patint de veritat és el ciutadà, i un dret de ciutadania com és el dret de l'habitatge és un dret que se li ha de poder donar resposta. Així, una família que estigui en risc de perdre l'habitatge haurà d'entrar al circuit d'assessorament i mediació per la porta de l'Oficina d'Informació i Intermediació en matèria d'execucions hipotecàries, l'OFIMEC, creada per l'Ajuntament fa 13 mesos. En funció de les característiques del cas, l'expedient serà gestionat pels serveis municipals o serà derivat al Col·legi d'Advocats o a l'OFIDeute, l'oficina creada pel govern català el 2010. Actuar abans que el procediment judicial estigui en marxa és fonamental per poder renegociar el deute, aconseguir l'adhesió o rebre ajuts, diuen els responsables. Un 20% dels desnonaments són provocats per una execució hipotecària, però el 80% de les famílies es queden sense casa per no poder pagar el lloguer. L'alcalde Ballar ha recordat que les polítiques socials d'habitatge són una prioritat. S'ha creat una nova regidoria i un fons de 40 pisos que es destinaran a lloguer social quan s'hagi aprovat el reglament d'ús. S'ha posat en marxa la mesuveria urbana i a l'abril es constituirà la taula social d'habitatge. Amb Terrassa són ja 132 els municipis que han signat un conveni similar amb l'OFIDeute. Canviem de tema. L'any passat, els accidents de trànsit a Terrassa van caure fins a un 11%. Així s'ha explicat avui al Consell Municipal de Seguretat. A més, l'índex delictiu a la nostra ciutat es manté molt per sota de la mitjana catalana. El nombre d'accidents de trànsit va baixar a Terrassa més d'un 11% l'any passat. Així es desprèn de la memòria de Via Pública i Policia Municipal de 2012, presentada aquest dijous en el marc de la reunió del Consell Municipal de Seguretat. En conjunt van millorar tots els indicadors. El nombre d'accidents sense víctimes va baixar un 15% i amb víctimes un 3%. D'aquest grup destaquen els successos mortals, que es van reduir de 7 a 1 durant el 2012. Pel que fa als accidents greus, també han disminuït gairebé un 5% i els lleus prop d'un 2%. Pel que fa al nombre de víctimes, destaca un descens del 5,39%. Això significa una reducció de 50 persones. El document presentat també recull dades referents a la seguretat ciutadana. En aquest àmbit, els nivells es van mantenir similars als de 2011.
Els fets delictius van ser 13.750 el 2012, el que suposa un augment de menys de l'1%. D'aquests, gairebé la totalitat van ser delictes i faltes i 644 delictes de trànsit. Els més freqüents van ser els furts, seguits pels robatoris amb força vehicles i les faltes de danys. Per barris, el que va acumular més delictes va ser el centre, un 12,20% del total. Segons el nombre de denúncies, el percentatge de ciutadans majors de 16 anys que han estat víctimes de delictes ha estat del 7,16%, lluny del 24,2% de la ciutat de Barcelona. Pel que fa a l'activitat de la policia municipal i del servei de via pública, la memòria exposa que van fer una mitjana de 79 intervencions diàries el 2012. I el tercer expedient de regulació d'ocupació a Ficosa ja és oficial. La mesura afectarà 227 treballadors de Ficosa Electrònics a Viladecavalls. Els seus contractes quedaran suspesos fins al proper 31 de desembre. L'empresa justifica aquesta mesura per un retard en la producció d'un component per a cotxes elèctrics. Ara, sobre un període de consultes de 15 dies amb diverses reunions, però els treballadors creuen que les xifres no variaran. El sindicat CGT qualifica aquest tercer ERO de suspensió com a improcedent. Recorden que al desembre es va produir, a més, un expedient d'extinció on es va ajustar la plantilla a les necessitats productives. En total, i amb els EROs presentats fins ara per la companyia, ja han perdut la feina mig miler de treballadors i treballadores. Més coses. Els coneguts com a Iaio Flautes s'han presentat a Terrassa, un col·lectiu de la tercera edat que vol fer sentir les seves reivindicacions, ja sigui contra les retallades o en favor de l'estat del benestar. Terrassa disposa d'una organització local dels anomenats Iaio Flautes, un grup de ciutadans entrats ja en la tercera edat que donen suport a tot tipus d'accions per reivindicar la qualitat de vida i l'estat del benestar. Una vintena de persones en plena jubilació s'han constituït en un moviment terrassenc de lluita, com ja s'ha fet a Barcelona i d'altres ciutats catalanes i de la resta d'Espanya. Els Iaio Flautes donen suport a un ampli ventall d'entitats que van des dels que s'oposen a les retallades sanitàries i educatives fins a la plataforma d'hipotecats. Nosaltres fem coses apoyant-nos altres grups socials, que qualsevol cosa que n'hi hagi, si es demanen l'apoi o una cobertura nostra, nosaltres anirem, perquè tot el que sigui una acció social, tot el que sigui demanar coses per a la ciutadania que siguin lògiques, no? que sigui demanar que es respectin l'estat de benestar, tot això, ho faci qui ho faci, també és cosa nostra. Els Iaio Flautes, que a Terrassa ja han participat en l'ocupació de dues entitats bancàries, reivindiquen les mateixes oportunitats socials per als seus fills i, sobretot, pels seus nets. L'organització fa una crida a la unificació de causes per a una societat millor i defensen les seves accions o entre maliadures, com ells les defineixen, com a vehicle per despertar consciències ciutadanes en contra de l'actual situació de desencant i indignació. Els Iaio Flautes es van donar a conèixer a Barcelona amb l'ocupació de la borsa i a Madrid per una protesta a la seu de Bankia. També van donar suport als indignats del 15M. I per la seva banda, la plataforma d'afectats per la hipoteca ha organitzat una xerrada informativa a Terrassa. A l'acte s'ha abordat la recent sentència del Tribunal Europeu, un pronunciament molt crític amb la llei hipotecària espanyola. Han hagut de passar 20 anys perquè ara la normativa europea marqui en una sentència el procediment correcte de la llei hipotecària espanyola per garantir els drets dels consumidors. Els advocats col·laboradors de la plataforma d'afectats per la hipoteca consideren il·legals els desnonaments arran d'aquesta sentència d'Europa que diu que la normativa espanyola no defensa el dret dels consumidors. Des de l'any 95 estem en un procediment executiu contra llei. Aleshores és il·legal. És il·legal, a més, no només perquè vagi en contra d'aquesta directiva, que és una norma superior a les espanyoles, sinó perquè atenta als drets de defensa dels consumidors. Per tant, atenta a un dret fonamental. S'està violant el dret fonamental a la defensa i a la tutela judicial efectiva. Nosaltres entenem que els jutges ara sí tenen una eina. Políticament s'està utilitzant d'una altra manera. Això ho hem de debatre al Congrés a veure com acaba.
Un centenar de persones han assistit aquest dimecres al Centre Cívic Francesc Macià en una xerrada de la plataforma d'afectats per la hipoteca per tractar sobre la recent sentència europea que condemna la llei hipotecària espanyola. La iniciativa ha sorgit en una de les assemblees periòdiques de l'entitat per l'interès dels afectats per la sentència i la seva repercussió en els desnonaments espanyols. La plataforma, que calcula hi haurà uns 50.000 llançaments, diu que la llei europea posa en mans dels jutges la resolució de molts casos. Per això presenten centenars d'escrits demanant la nul·litat o la suspensió dels procediments, amb la qual cosa vaticinen un imminent terratrèmol judicial. I els expliquem ara que els pares i mares de Can Montlló continuen lluitant per tal d'evitar el tancament d'aquesta escola terrassenca. I ho fan amb diferents reivindicacions. El grup de Rubí Fuego de Cobertura ha posat ara veu i també música a l'última de les seves reivindicacions. Miles de persones s'han echat hoy a les calles en defensa de la educació pública. Creiem en aquest projecte. No volem que... L'efecte Can Montlló és el títol de la cançó a ritme de rap del grup de Rubí Fuego de Cobertura. El tema posa música i paraules a la lluita que les mares i pares de l'escola Can Montlló estan duent a terme en les darreres setmanes per evitar-ne el seu tancament. El vídeo es pot veure a la xarxa social Facebook i també al YouTube. Inicialment, la cançó tenia l'objectiu de difondre's només entre els contactes de la comunitat educativa de l'escola Can Montlló. Tanmateix, les previsions inicials dels seus realitzadors es van superar amb escreix fins al punt que el vídeo musical va aconseguir tenir més de 10.000 visualitzacions en només 2 dies. Recordem que l'escola Can Montlló té previst desaparèixer a finals de curs, al mes de juny, per la decisió del Departament d'Ensenyament. Els responsables de la Generalitat argumenten motius demogràfics per tancar l'escola. Els alumnes del centre escolar s'hauran de reubicar a l'escola Roser Capdevila. En Terrassa, Colegio Can Montlló, dicen que tomarán medidas en contra de mi decisión. Manifestaciones, acciones públicas, me río de sus súplicas por una educación. Por eso dimisión, pedimos dimisión, que los responsables presenten dimisión. A la escuela pública no le pongas precio, no quiero vivir en un país de necios. I parlem ara del relleu al capdavant de l'Associació de Veïns de Can Anglada. Manuel Medina és el nou president de l'entitat. Medina ha parlat amb Canal Terrassa Vallès sobre els reptes més immediats de l'associació. Manuel Medina és el nou president de l'Associació de Veïns de Can Anglada. Ocuparà el càrrec en substitució de Felipe Arenas durant els propers 4 anys. L'elecció de la nova junta es va fer el passat 22 de març en una assemblea general de socis. Medina va entrar en contacte amb l'associació per un problema a la seva comunitat de veïns. Des de llavors ha col·laborat amb l'entitat. Per la seva part, Arenas és ara el vocal de l'associació i també el representant a la coordinadora del districte segon. Entre els reptes més immediats del nou president està reclamar el pas de la línia H de l'autobús de pujada per Can Anglada i la reparació de la piscina del barri perquè doni servei a tot el districte i ajudi a millorar la relació entre els joves. A mig termini, la nova Junta vol consensuar amb les administracions un projecte de rehabilitació integral del barri. Pues este proyecto de futuro es una rehabilitación del barrio que se cumpla en plan de esponjamiento en toda su plenitud, que sabemos que es difícil por la crisis económica actual, pero yo creo que hay que impulsar el proyecto y hay que finalizarlo. Hay que impulsar los comercios, tanto el autóctono y el inmigrante, para tener una diversidad de comercios e impulsarlos a la ciudad, para que la gente le atraiga a venir a Can Anglada a comprar. Medina valora la feina feta en el marc del Pla de Barris, però reclama més millores en un barri amb un 85% d'immigració i on la diversitat és difícil de gestionar. Mejorar siempre es bueno. Y lo que hay que impulsar es la mejora pues de todo, de la convivencia en las comunidades de vecinos, en las plazas, que también es importante la convivencia entre los vecinos y en el espacio público y el respeto y el civismo de todos. Y los derechos y las obligaciones para todos los vecinos del barrio. Els membres de la nova Junta de l'Associació de Veïns de Can Anglada esperen poder reunir-se aviat amb els responsables municipals per exposar-los les seves demandes. Més coses. La població tendeix a escampar-se pel territori i això altera la forma i l'estructura de les ciutats i provoca també nous problemes que afecten la forma de governar aquest territori. Un fet que ha passat a la comarca del Vallès, almenys així ho va apuntar l'urbanista italià Francesco Indovina. Ara el geògraf Oriol Nello ha publicat un llibre sobre l'obra i la trajectòria d'Indovina.
I sobre aquest tema s'ha parlat a la conferència celebrada aquest dimecres a l'Ateneu Candela. Hi han intervingut Oriol Nelo, l'arquitecte Pere Muntanya i també l'activista ecologista Matías Serracant. Una sessió marcada dins el curs Espais Crítics organitzat per l'Ateneu. I obrim els esports amb atletisme. I ho fem parlant del jove Pol Solanelles. Amb només 18 anys, el corredor de la Unió Atlètica Terrassa és el nou campió de Catalunya júnior de 800 metres en pista coberta. Després de 8 anys jugant a futbol fins als 15, va decidir penjar les botes perquè no s'ho passava bé i va apostar per l'atletisme. Li agradava córrer, sobretot per muntanya, fins que va decidir provar la pista. Fa només 3 anys que s'hi dedica, sent aquesta temporada la de la seva consagració. Pol Solanelles, corredor de la Unió Atlètica Terrassa de 18 anys, s'ha proclamat campió de Catalunya júnior en pista coberta en la prova de 800 metres llisos i fa unes setmanes, a la mateixa distància i categoria, es va penjar la medalla de bronze en el Campionat d'Espanya de Màlaga. Quin és el secret de la seva ràpida progressió? El principal és sacrifici, dedicació i esforç. El que passa és que quan fas una cosa que t'agrada, el sacrifici no mai és en va. No volem cridar el mal temps, però de moment aquests 3 anys per mi han sigut tota l'estona progressió, mai més tancat, i segurament arribarà el moment en què m'estanqui una mica. El que passa és que esperem que tardi molt a arribar i que pugui seguir progressant. I un dels principals culpables de la bona trajectòria d'en Pol és el seu entrenador, Domingo López, en responsable de fons i mig fons del CAR de Sant Cugat i tot un veterà en el món de l'atletisme, entrena des d'aquesta temporada el corredor de la UAT. Assegura que en Pol té unes condicions innates per l'atletisme i que té molt marge de millora en el futur. Tinc unes condicions basals i tipològiques molt importants. Quan em van demanar d'entrenar-lo vaig veure que el que li faltava era potser una mica de potència, no? Hem treballat bastant al gimnàs, però sobretot tenim de treballar tàcticament. Els encontres que té de fer en la lliga li vendran molt bé, els encontres que farem també abans del Campionat d'Espanya li donaran també una experiència, no? Per competir i estar al màxim nivell. El proper repte d'aquest atleta de Viladecavalls és aconseguir en el Campionat d'Espanya a l'aire lliure la mínima que exigeix la federació per poder anar a l'europeu que tindrà lloc al juliol a la ciutat italiana de Rieti. Fent podi tindria plaça assegurada. Més endavant, en Pol vol apostar pels 1.500, una de les proves que més èxit i medalles han donat a l'atletisme català i espanyol. I parlem ara de futbol. La selecció catalana amateur disputa avui un amistós, un partit que servirà per tal de preparar la fase final de la Copa de les Regions de la UEFA. A la llista de 23 jugadors hi ha fins a 4 integrants de la plantilla del Terrassa. La selecció catalana amateur de futbol afrontarà aquesta nit un nou amistós dins la seva preparació per la fase final de la Copa de les Regions UEFA que disputarà el juny. El combinat de Toni Almendros disputarà un partit davant el Viladecans de la primera catalana. A la llista, formada per 23 jugadors, han entrat 4 integrants del Terrassa. Els defenses, Mario Victorio i Fran Grima, el migcampista Joan Roig i el davanter Carles Montoro. Junt amb Figueres i Gavà, el Terrassa és el club que aporta més jugadors a aquesta convocatòria. D'altra banda, la Federació Catalana de Futbol ha comunicat que el proper 1 de maig se celebrarà una jornada de futbol femení organitzada de manera simultània per les 14 delegacions de la Federació. L'Estadi Olímpic és un dels camps escollits per aquesta trobada. Aquesta jornada neix amb l'objectiu de promocionar el futbol femení entre totes les noies d'entre 6 i 16 anys que no són practicants habituals d'aquest esport. Alhora, també té la intenció de ser un punt de trobada per totes aquelles jugadores que formen part d'algun club i que vulguin gaudir d'una jornada de perfeccionament. I acabarem els esports amb rugbi. I és que els Carboners de Terrassa ja fa temps que treballen per tal de difondre aquest esport a la nostra ciutat, sobretot entre els més joves. Avui han preparat un entrenament amb un grup d'alumnes de l'Escola Leura. Un dels objectius del club de rugbi Carboners, a banda de competir amb els seus equips masculins i femenins, és donar a conèixer aquest esport a la ciutat. Ho fa amb activitats a les escoles perquè els més joves s'hi puguin familiaritzar aviat.
Aquest dijous, els que han rebut les lliçons de rugbi han estat els nois dels PQPIs de l'Escola Especial Leura. Ho han fet a les instal·lacions de Can Jofresa. Són alumnes que no han aconseguit el graduat en ESO i cursen una titulació que els permeti acreditar un mínim de formació. Diversos jugadors del club els han explicat amb detall què és una melé, com es realitza un servei de toc o de quina manera s'ha de fer un placatge per tal de no fer mal al contrari. El Departament d'Educació Física de l'Eure ha estat qui s'ha interessat en aquesta activitat, considerant que el rugbi té molts elements que poden ajudar al desenvolupament dels nois. El rugbi crec que és molt interessant perquè és un esport primer d'equip que treballa molt els valors humans, de companyerisme, de cooperació, de respecte a l'adversari, mantenir el tercer temps. Vull dir, és fantàstic en aquest sentit, no? I aquests nois i noies els hi va molt bé per treballar en equip, per tenir empatia respecte a l'altre, no només amb el teu company d'equip, sinó amb els companys que venen i juguen amb tu d'un equip adversari. Jo crec que els està agradant molt, i estan molt contents, molt predisposats. I a veure, sí que hi ha algun que al principi, bueno, és un esport de contacte, no? Llavors sí que... Però si ho fas fluixet i els expliques diferent, els acaba agradant. La classe magistral de rugbi ha acabat amb un partidet en el que hi han participat la setantena d'alumnes de l'Escola Leura. Un boxejador entra a la boira. Aquest és el títol de l'últim llibre de Josep Lluís Roig. L'escriptor valencià ha presentat l'obra a Terrassa i ho ha fet en un acte al local dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. La presentació ha anat a càrrec de Jaume Aulet. Un boxejador entra a la boira, que recorda que va ser la guanyadora del Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra de Poesia. Al llibre, l'autor recopila un seguit de versos en aquest llibre publicat per Pagès Editors. Una obra on Roig reflecteix el desassossec de l'individu, el sofriment interior, la sensació de cansament i la pèrdua de seny. Sempre la incapacitat de ser inconscient, no? Tu vas escrivint i conforme vas escrivint... I el Museu Tèxtil ha posat en marxa una nova proposta de caràcter didàctic. Es tracta d'uns tallers sobre l'obra del pintor Grau Garriga, una iniciativa per tal d'acostar els més petits a la trajectòria d'aquest reconegut artista. Més de 200 alumnes d'entre 1 i 3 anys de les escoles Bressol de la Casona, Roc Blanc, Vallparadís i Coloraines, a Can Roca, han participat en uns tallers organitzats pel Patronat d'Ensenyament sobre l'obra de l'artista Josep Grau Garriga. Aquests són els treballs individuals dels alumnes que aquest dijous a la tarda s'han vist en l'estrena d'una exposició al Museu Tèxtil. Els tapissos són el resultat del treball col·lectiu de les escoles. El regidor d'Educació ha destacat la implicació de tot el món educatiu en una proposta que permet un viatge iniciàtic en l'obra d'un artista contemporani. És una mica aquella intersecció entre els infants, que són els actors, els protagonistes, els creadors d'aquesta activitat, entre els equips docents, tant els professionals que dia a dia doncs, fan una tasca educativa, però una tasca social molt important, i entre els pares i les mares, i els pares i les mares que també han sigut elements actius d'això, amb un procés de creació. A prop de Grau Garriga és una proposta pedagògica que acosta els més petits a l'obra d'un reconegut artista que va morir el 2011 a Angers, França, on residia. A través de Grau Garriga els nens han pogut treballar el dibuix, la pintura, el col·lagi i sobretot el tapís, tècnica a la qual li va valer el reconeixement mundial a l'artista de Sant Cugat. A Grau Garriga, que l'any 1973 va exposar en aquest mateix museu, se'l considera el renovador del tapís contemporani amb obra repartida als principals museus del món. En anteriors edicions pedagògiques, els més petits s'han acostat a l'obra d'altres artistes contemporanis com Casamada, Barceló o Tàpies, entre d'altres. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb l'exposició que es pot veure al Centre Excursionista de Terrassa. Es tracta de la mostra Bon dia matiners, un recull de fotografies del cim de la Mola en diferents moments del matí. Unes imatges fetes per membres del grup excursionista. Nosaltres ho deixem aquí. Recordin que tenen més informació al portal terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.